Per més que vagin dient una mentida, no, no, la gent no s'ho no acabarà creient, no? Tant la CUP com Esquerra, que van dir que vostè és un projecte turístic primer. Em sembla que hem explicat qui ha volgut participar en el projecte i conèixer-lo, que no és només un projecte turístic. És evident que és un projecte per atraure gent, però té una vessant cultural, educativa, científica, i això no ho diem només nosaltres, ho diem amb les converses que estem fent amb el parc, amb els científics, amb les universitats, amb el món educatiu. Per tant, aquest és un primer element. I el segon element que jo també vull posar és que quan parlem de turisme no parlem només que la gent de fora pugui venir, estem pensant sobretot en que la gent que viu del turisme i de la restauració d'Olot pugui continuar tenint ingressos, perquè vostès quan parlen d'això, jo m'agradaria, per exemple, la CUP, en 4 anys que ens expliqui una proposta per veure com la gent de la restauració, dels comerços, del món turístic, ha de viure, perquè vostès de criticar ho critiquen tot, però a mi m'expliquin com ha de viure, és a dir, posin una proposta sobre la taula de com generem activitat econòmica a la ciutat, una, en 4 anys, i vostès van dient això és pels turistes, no és pels turistes, és per les 6.000 persones, és que em sembla que també és bo que sapiguem les xifres, 6.000 persones a la Garrotxa que viuen del sector del comerç, del turisme i de la restauració. 6.000 persones. I sobre aquesta quantitat de gent, a mi m'agradaria que també vostès posessin sobre la taula algun projecte. Perquè al final parlem d'indústria, importantíssima, projectes industrials, però sobretot el sector serveis. I aquest és un projecte, sobretot, per donar resposta a aquest sector, que n'hem tingut sort durant la crisi, que ha crescut, que s'han obert noves activitats, empreses turístiques, comerços, restaurants, i estan ocupant a moltíssima gent. Per tant, no vagin dient, i senyora Bernades, això és per la gent de Barcelona fer un cafè. No, això és perquè la gent dels bars, dels restaurants, també visquin. I si no, em digui vostè quina proposta té per aquest sector. Perquè, esclar, jo els hi torno a repetir, els ajuntaments, a part de gastar diners, està bé que pensem com generem activitat econòmica a la ciutat. I en això, la veritat, només criticar, però doncs, a mi em sembla molt bé, a vostès no els agrada. Quina proposta tenen vostès perquè aquests, parlin vostès amb l'associació d'hostalatge, parlin amb els comerciants. Bé, vostès saben el complicat que està vivint el comerç en aquests moments. Els comerciants d'Olot, el 30% de les seves ventes són de gent de fora d'Olot. Per tant, que, és a dir, hem de comptar amb la gent de la Garrotxa, però hem de comptar amb la gent d'Osona, hem de comptar amb la gent del Ripollès, perquè també venen a comprar aquí. I a la plaça Mercat, el segon mes més important després de Nadal és l'agost, que és quan tenim els visitants aquí. Llavors, bueno, i entenc que vostès doncs, agafen aquest mantra i això doncs, anar dient que és un projecte turístic per la gent de fora, doncs no, és un projecte per la gent d'Olot, per posar en valor el patrimoni i per sobretot que nosaltres sí que ens preocupem perquè la gent tingui oportunitats de feina i de llocs de treball. Perquè, senyor Riera, la millor política social és que la gent treballi per nosaltres. Aquesta és la millor política social. I si la gent pot treballar, i amb això hem aconseguit entre tots del 15% d'atur al 7% d'atur en projectes com aquest. I aquest és un projecte transformador. I si no els, que ja em sembla bé que vostè digui, no ens agrada, ens posin una proposta sobre la taula. Ho expliquin, perquè de veritat que jo en 4 anys és que no n'he sentit cap. I retornant a la meva intervenció anterior, quan el senyor Vallreda exigeix quines propostes es fan en determinats àmbits, com el de promoció econòmica, jo era una de les queixes que en algun ple he expressat, perquè l'àmbit natural és dinàmic, que és dedicat a promoció econòmica, on tenim participació, però la participació que se'ns deixa és molt limitada i són reunions on únicament anem a escoltar coses i propostes que ja s'han fet. És a dir, no es crea l'àmbit ni les condicions, perquè com abans hem comentat, en altres aspectes sí que podem fer propostes, amb el terreny de promoció econòmica li asseguro que vostè, al meu parer, i em puc equivocar, no crea les condicions perquè li expressem, perquè tots seran més encertades, seran menys, però tots els grups polítics tenim propostes en tots els àmbits que vostè ha expressat i que són propis de l'Ajuntament. Dit això, i sobre el projecte Cràters, nosaltres ens hem manifestat de donar-li suport. És a dir, he sentit
algunes crítiques, però com tampoc he sentit cap proposta de quina altra manera hauria de ser o on l'hauríem de situar, jo el que sí veig és que el que tenim és un local o espai dedicat als volcans que és del segle passat i és una evidència que sobre aquest tema hem de fer alguna cosa. El que tenim a sobre de la taula és un projecte ben finançat des del punt de vista de l'Ajuntament, on i ara deixaré de banda el tema turístic, però em sembla que el tema científic i educatiu s'està treballant molt i a fons, i està molta gent i entitats implicades, i el que espero és que s'acabi presentant, diguéssim, aquesta proposta de cràter, que en principi a mi em genera, diguéssim, adhesió, i en principi estic disposat a defensar si es van complint una mica aquestes expectatives que jo tinc. I respecte al nucli antic, el cràter exclusivament segur que no és la solució. Per a mi em sembla que cràter, la biblioteca quan la fem a Can Sacrest, petites modificacions del nucli antic, algunes venen al ple d'avui. O sigui, la suma d'altres petites coses irem trobant aquesta solució. I per tant, d'entrada, el nostre grup, per tot el que acabo d'explicar, votarem favorablement a aquesta proposta d'espai cràter i a la proposta que no és referent al cràter, sinó és un aspecte, diguéssim, que sí que té a veure però que no acaba decidint res, el que debatem avui, i votaré favorablement. Bé, sincerament, jo quan l'Estanis Vairada diu que li agrada que la gent treballi, jo cada dia treballo. I jo, visc del comerç, tinc un negoci com és ben sabut, i et puc assegurar que jo visc dels 365 dies de l'any, no visc del cap de setmanes i festius, i que està molt bé això, però vull dir, no és el nostre model i no és la nostra prioritat. Pel que fa a propostes, nosaltres hem fet propostes, nosaltres hem proposat aquí, que vostès ho van aprovar, una moció que feia referència a l'economia social i solidària, crec que és el primer ple que jo vaig estar aquí i és la primera proposta que vaig fer jo aquí i no s'ha aplicat res, però vam considerar que, vull dir, tampoc és el moment. Llavors, pel que fa a nombre de llocs de treball, sí, hi ha 6.000 treballadors i treballadores que es dediquen al sector del turisme, està bé, però la diversificació no pot ser un problema. Mai de la vida és un problema, al contrari, és una virtut. Ens sembla molt bé que hi hagi turisme, benvingut sigui, sempre i quan això no suposi una saturació, una precarització i tot això, que això és una cosa que hem de seguir controlant entre tots i totes. I pel que fa a prioritats, per nosaltres la prioritat ha sigut i serà rehabilitar el nucli antic, i considerem que hi ha altres maneres de fer-ho. I tenim tot el dret del món a estar en contra del seu projecte, igual com vostè té tot el dret del món a no compartir la nostra opinió. Però no cal que per això ens tracti de mentiders o ens tracti de no sé què. És una opinió. Jo no he falsejat les seves dades, no l'he falsejat a vostè, no l'he faltat al respecte i no tinc cap intenció de fer-ho, no tinc per què fer-ho. No em tracti de mentider, però jo no n'he dit cap de mentida, en cap moment, ni és la meva intenció. La nostra proposta és prioritzar, rehabilitar el nucli antic que rehabilita amb gent que hi visqui és gent que consumeix, gent que consumeix és gent que obre comerços, i gent que obre comerços és gent que fa vida social i participativa en un barri viu i dinàmic, i aquesta és la meva posició. Si no la compartim, no passa res. Per això vostè està on està i jo estic on estic. I benvingut sigui. Per tant, hi votarem en contra i no passa res. Jo la primera petició que li faria al senyor Vairada és que no ens digués mentides quan realment no comprem el seu projecte, perquè penso que dintre del meu grup municipal hi ha molta gent que tenim molts anys d'experiència tant en educació com en patrimoni natural, i per tant són els nostres arguments. Que no compartim amb els seus, cap problema, però nosaltres no hem mentit. És a dir, nosaltres tenim una visió de quina seria la manera de promocionar el patrimoni natural, que evidentment no coincideix de res amb la seva. Tenim la nostra visió de com rehabilitar i com millorar el barri vell, no coincideix de moment amb la seva, perquè en 8 anys que vostès estan aquí a l'Ajuntament, evidentment la transformació del barri vell no s'ha vist per enlloc, i per tant això no vol dir que nosaltres mentim, senzillament no coincidim amb la seva opinió, i per tant li demanem que defensi els seus arguments, que són molt lloables, però sempre respectant els altres grups que també tenim els nostres arguments.
De fet, nosaltres el 2015 vam presentar el nostre programa de promoció del patrimoni natural i vostè em pot dir, vostès hi portaven un espai d'interpretació del patrimoni natural, i tant que sí, i nosaltres treballarem, però per un espai que no cal que representi una despesa ni una atenció a les arques d'aquest ajuntament. Treballarem per un espai que sigui representatiu de tota la comarca i per tant treballarem des d'un inici, des del consens, i tornem a repetir que la nostra visió del patrimoni natural no té res a veure amb la seva visió. I per tant, no necessitem, a mi m'adol molt quan s'expressa en aquest ple el concepte de cal dignificar el patrimoni natural. El patrimoni natural que tenim és digne i per tant no cal. I el sistema que vostès plantegen, aquest espai cràter, que no hi entrarem, si volem fem un monogràfic de l'espai cràter i en parlem, a nivell educatiu, el tema del que vostès guarneixen a aquest nivell educatiu a través de sistemes de visualització, tampoc no és el nostre. Per tant, per nosaltres ensenyar el patrimoni natural és trepitjar el terra del patrimoni natural, i en això doncs es basa la nostra opinió, que és una opinió, no mentim. No, jo no els volia dir mentiders, i si han interpretat això els demano disculpes. Senzillament, no, el que volia dir és que vostès van qualificant aquest projecte només de turístic quan saben, perquè els hem explicat, que això no és així. I per tant, quan algú insisteix, jo ja entenc per què ho fan, pel moment que estem i pel titular, però ho fan a més per denigrar el projecte, perquè el concepte turístic doncs està mal vist per alguns sectors, i això és el que jo dic que em sembla que no és honest, perquè vostès saben que no és només turístic. Llavors compartirem el projecte, jo en això només faltaria, i senyor Riera té tot el dret de defensar el model i vostès també, però no vagin insistint en aquest tema quan saben que no és veritat, perquè els hi hem explicat que no és així. I la vessant del projecte, els documents que hi ha, la gent que hi està treballant, no és només amb aquesta vessant, i és en aquest sentit en el que a mi em sembla que no és net el joc quan els hi demanem que ho poden criticar, només faltaria, i tots tenim el nostre model, però vostès saben que tal com l'hem plantejat nosaltres no és només turístic, i per tant m'agradaria que aquest matís en algun moment el poguessin incorporar, i només era aquest, no tant que els, ja dic, si han mal interpretat els hi demano disculpes. Bé, ha passat de mentidera a deshonesta, per tant anem millorant, jo el que li voldria fer una reflexió, i és que si vostè pensa que això és una eina perquè venen unes eleccions, és que no coneix, i ja parlo ara de la meva trajectòria personal. Per tant, jo defensaria la meva visió de com s'ha de posar en valor el patrimoni natural, tant si venen eleccions com si no venen eleccions, perquè jo no sóc una persona política, jo sóc una persona que tinc uns principis, el meu equip té uns principis i Esquerra té uns principis, i els principis de defensa del patrimoni natural no coincideixen. Per tant, si vostè insisteix en que això ho fem perquè venen eleccions, s'equivoca del tot. Vull dir, nosaltres treballem en funció d'uns ideals i d'uns principis, i ho faríem ara, ho faríem fa 2 anys i ho farem d'aquí 3 anys, i per tant tenim un model de patrimoni natural, tenim un model turístic i tenim un model econòmic, amb la qual cosa això no té res a veure amb el moment polític que ens trobem. I per tant, bé, ni mentides ni deshonestos, senzillament amb principis i voluntat de fer les coses bé. Això, el que portem avui al ple, tal com l'he explicat el senyor García, que en general li toca molt amb el que diu, és purament una modificació urbanística. És una modificació urbanística. No és cap mena de... És a dir, és purament una modificació urbanística, és un conveni que no tenia més transcendència que això, i la voluntat era no entrar en aquest gran debat, perquè insisteixo com el que ja vaig dir una vegada, no coneixen, si afirmen el que afirmen és perquè no coneixen el projecte, és perquè no coneixen el projecte. I escolta, i ja vaig dir, i assumeixo jo una part de la responsabilitat, i em falten algunes dades per poder convocar a tots els partits amb un dia per explicar-nos amb tot el que passa. El que passa que això ja ho vinc fent amb vulcanòlegs, amb universitats, amb el centre de recursos pedagògics, amb tanta i tanta gent, i tothom s'hi suma, al parc natural, i tothom s'hi suma amb tant d'interès, les universitats, i tothom s'hi suma amb tant d'interès, que no puc entendre que en el ple ens barallem d'aquesta manera. No coneixen el projecte, no se l'han mirat, no ens hem assentat a parlar-ne, i assumeixo jo la meva part de culpa, però també en tenen una part de culpa vostès. És veritat, no haurien de parlar-ne més, i és un projecte que tindrà consens. És a dir, tindrà consens des del moment en què en el pla, en les passades eleccions, tots portàvem un centre d'interpretació del paisatge i li deien diverses coses. No, el senyor Massaneig em deia si amb això del parc dels volcans ja volíem posar-hi una nòria, que això també en havíem parlat. Però, bé,
doncs poder la CUP no, eh? Però en general tothom parlava que havien de fer un centre d'interpretació dels paisatges. Segona cosa, en l'actual Museu dels Volcans, que en fi, no costa res anar-hi i visitar-lo, és absolutament, no sé quina és la paraula, eh? Però no, és un museu antiquat, no està al moment, i passen 25.000 o 30.000 alumnes cada any. 25.000 o 30.000 alumnes de Catalunya i passen cada any per allà dintre. I és, no sé, no podem mantenir que continuïn passant per allà, entens? Han de passar en un lloc que estigui adequat en el segle XXI, que interessin els estudiants, que interessi qualsevol persona que entri. Els museus han canviat molt i per això parlàvem d'això, d'aquest concepte líquid, de com hem de definir el museu. Que s'ha de definir, que hi ha alguns conceptes que sí que hem presentat en el projecte FEDER perquè ens donessin uns diners, però que s'ha de definir encara. S'ha de definir, és veritat, en el projecte FEDER van dir serà el més digital possible i el més interactiu possible i que per tant, d'alguna manera, atraurà en aquest públic jove. Però que té una vessant educativa, bueno, ho podem mirar com vulguin. En el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, 60.000 estudiants passen cada any pels números que diuen al parc. En aquesta gent, si els hi podem oferir els hi una possibilitat de veure alguna cosa que els atregui, que sigui interactiu, que pugui canviar-se, que un dia siguin els volcans de la Garrotxa i l'altre dia pugui ser una altra cosa, o, com he vist en alguns museus d'aquests, que a partir dels volcans es pugui explicar història de Catalunya o història de la ciutat, perquè com que no hauràs de canviar tot l'embolcall, sinó que només hauràs de canviar de pel·lícula, per dir-ho així, i això és una cosa que es pot fer, doncs és un museu que té tot un recorregut pels estudiants. És a dir, vos podem dir, no, és que no és educatiu. Pels estudiants. I aquí ho veu la Generalitat, ho veu tothom, que necessitem canviar, que si volem posar en valor els nostres volcans, que si volem explicar volcans en els estudiants de tot Catalunya que venen aquí, doncs necessitem canviar el Museu dels Volcans. I hem aconseguit tenir ja el 70 o el 80% de finançament extern. I ens ho aprova Europa en un projecte de desenvolupament regional. Doncs escolti, aquest i és una pota importantíssima, és igual que vagin dient no, és que només és turístic, no, que de cap de les maneres, que no és només turístic. Dos, en el tema de la promoció econòmica de la ciutat, del benestar econòmic de la ciutat, hi ha moltes iniciatives, no n'hi ha una, n'hi ha moltes en què s'ha d'anar treballant i que han de ser d'alguna manera complementàries una de l'altra. Bueno, una de les maneres de recolzar doncs, a tot aquest sector serveis és intentar una pregunta que també a les eleccions tothom la portava i tothom la deia. Hem d'aconseguir que la marca Garrotxa, que és una marca turística en aquest cas potent, no representi gent que vingui en cotxe, travessi Olot i se n'en vagi cap a Santa Pau i la Fageda d'en Jordà, provocant una sobrefreqüentació d'espais naturals que ho sap tothom que és així. O que se n'en vagin a Besalú, que ho han fet molt bé i que tenen grans actius i motivar moltíssima gent a veure això. No al cap de setmana. Cada dia, i això genera llocs de treball, genera benestar econòmic, genera promoció de la ciutat. Es tracta d'això, es tracta de que de tant en tant uns quants d'aquests doncs també vulguin entrar dintre la ciutat, situats a 2 minuts del final, només baixant amb una escala, amb un aparcament situat just aquí davant de l'Ajuntament. Es tracta d'això, i això està escrit i està parlat, i en falten algunes dades econòmiques, només purament per assentar-nos, perquè haurem de fer alguna previsió en aquest sentit, i per explicar-los clarament això, però des dels vulcanòlegs ens diuen, escolta, no, és que no pot ser només que sigui digital, sinó que hi ha gent que li agrada tocar les roques i no sé què. Bé, doncs també hi serà, ja ho incorporarem, que no està tancat, que no està definit, que a més al costat tindrà un volcà i per tant la gent trepitjarà, els hi direm, escolta, mira, és que només ha de pujar per aquí. Ah, no passaran pels carrers actuals, el projecte incorpora la possibilitat de que a través de la gradera, que està tota restaurada i que hi ha fins i tot escoles que venen a veure la gradera, doncs que a través de la gradera i de la zona dels horts puguem fer una ruta ràpida per no molestar en els ciutadans. Si no tenim cap ganes de molestar els ciutadans, al contrari, el que volem és que la gent se senti bé. El projecte incorpora totes aquestes coses. I a més encara està per definir. Llavors, bueno, jo continuo pensant que trobarem el consens, perquè si l'explico a la gent de les universitats, em diuen, home, que bé, i nosaltres hi volem ser, i si l'explico als volcanòlegs, em diuen, home, que bé, nosaltres hi volem ser, és que no ho teníem ben entès. Si l'explico a tothom a qui li he explicat, tothom s'hi vol sumar, i llavors, bueno, entenc, podem quedar-nos, no, perquè és una cosa turística que tindrà una nòria, però no, que no estem parlant d'això, que la vessant turística pot ser una petita part, molt lligada,
el benestar dels ciutadans, perquè la gent continuï tinguent feina i perquè les taules aquestes del Firal estiguin plenes tots els dies i perquè els estudiants aquests que venen, que ja venen aquí a Olot i que es queden allà al Parc Nou, els portem aquí al centre de la ciutat, que sempre ha estat una de les nostres obsessions. Comptin amb això, vagin un dia a mirar-se allà al Museu dels Volcans, veuran allà els ocells dissecats, home, per l'amor de Déu, si és que estaven tots d'acord, és que tenim la possibilitat de fer una cosa molt positiva, que si tu i Olot, projecti Olot en el món, perquè tenim 3 milions d'euros, que seran més, però de moment ja garantits 3 milions d'euros per començar-se a gastar amb això, i diguem, no, els llançarem a la bessura i ens ho pensarem, perquè estem d'acord amb la necessitat, estem d'acord amb la necessitat, volem aconseguir que hi hagi que el sector comerç funcioni, que hi hagi més llocs de treball, però llançarem 3 milions d'euros, perquè aquí ens sobren els calets. Home, escolti, i estic absolutament d'acord, les actuacions en el nucli antic són absolutament prioritàries i hem de treballar-hi. Però una cosa no exclou l'altra, una cosa no exclou l'altra. És molt complicat el del nucli antic, molt complicat. Hi ha factors molt diversos, de factors personals dels propietaris amb els que, tot i que els hi estigui caient la casa, tot i que els hi estigui caient la casa i els amenacem que els multarem molt, es neguen a rebre els nostres avisos. Hi ha hagut de contractar advocats especialment només per anar a perseguir determinats propietaris que d'una manera, en fi, m'estalvio el qualificatiu. No ens ajuden amb totes aquestes coses i ens costa. I mentre varen governar els socialistes i mentre la Generalitat va tenir diners, escolta, 11 milions d'euros posats allà dintre i estem en aquesta situació que estem, 11 milions d'euros que venien de la Generalitat, que venien del Pla de Barris. Clar, no pensem solucionar el nucli antic fent el que... O sigui, no se'ns ha acudit mai, jo crec que no hem dit mai que això, solucionarem els problemes del nucli antic fent l'espai cràter. No. Hi ha tota una sèrie de mesures de molts àmbits diversos i que després en portem alguna així, i que hem de continuar treballant i hem de continuar treballant tossudament. I torno a una cosa que també vaig dir, hi han set 8 anys que hem estat al govern, 4 anys d'una crisi duríssima, d'una crisi política, econòmica duríssima, i 4 anys amb una crisi política duríssima, on se'ns ha intentat escanyar, on la Generalitat de Catalunya no pot treure els seus pressupostos i per tant, molts dels seus programes han quedat tallats. Llavors, escolti, que ho entenem perfectament, és que és el que voldríem i és el que estem explicant. Escolta, que ja hi anirem cap aquí baix, que tenim projectes, que tenim coses, que ho podem fer entre tots. Un d'ells és l'espai cràter, però que no té com a objectiu molestar els veïns, no té cap objectiu d'aquests, és a dir, hem d'agafar els estudiants que venen aquí a Olot i els hem de portar-los a un pasto digne, que quan vagin diguin, escolta, pares, anem-hi altra vegada perquè val la pena, veure, perquè és impressionant, perquè després hem pujat a un volcà, i a més, que quan vinguin els pares diguin, ostres, ja hem baixat al mig, hi havia uns restaurants que, escolta, hem menjat molt bé i per pocs diners, hi havia uns comerços, el projecte és aquest, i ens podem assentar i en podem parlar. I els continguts de dintre estan per definir, i ho he dit en el ple, ho he dit per tot, estan per definir, estan per definir. El que passa que sí, que volem que siguin del segle XXI, que si és possible amb ulleres de visió 3D, que siguin amb ulleres de visió 3D. Només hem definit això, entén? I prou, i l'ubicació l'hem col·locada aquí perquè està al peu del Montsecopa i al costat del Firal. És que són els únics arguments, però que n'hi ha cap altre de dir, no, perquè aquí ara farem un tap, escolti, no deixarem que els cotxes arribin aquí tal. Hi ha un pla de mobilitat que ho ha escrit i que ho diu. Els visitants que hi haurà, els milions de visitants que hi haurà, tant de bo, el nostre problema són que vingués massa gent. Tant de bo. Però no, són ajustats pensant en la gent que ve aquí. 400.000 persones venen al Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, segons els càlculs que fa el parc. D'aquests, 60.000 són estudiants. Home, doncs, és que els hi podem oferir una cosa, que no s'han d'estar-se, poden estar-se on te vulgui, però els hi podem oferir una cosa que els hi serveixi per la seva formació. Volcanòlegs, celebrem un congrés, però escolta, podem convertir-nos en una seu, podem competir amb altres museus dels volcans, com a Tenerife o Volcània, perquè aquí hem aconseguit 3 milions d'euros per tenir un projecte d'aquells que sigui espectacular. I diuen que el llançarem a la bessura, sincerament, jo no ho puc entendre, i per tant, assumeixo la meva part de culpa, perquè no m'he sabut explicar bé, i els convocarem. El senyor gerent sap que fa dies que vaig a darrere de les últimes dades que em falten per tot això, i escolta, ens assentarem i ho intentaré explicar amb tota la calma, amb tota la calma, i buscant el consens. És un projecte que s'ha de fer en consens, i estic absolutament d'acord, s'ha de fer en consens. Però repeteixen, no és que no hi és, repeteixen afirmacions
repeteixen afirmacions que no són certes, repeteixen afirmacions que no són certes i només per justificar una postura d'estar a la contra. És a dir, no és un projecte turístic, m'ho demostri. No ho he dit, això. Com que no? Bé, és igual, ara estem en aquella fase que ningú ha dit res. Només és un projecte turístic, doncs no. La base educativa està a l'inici de tot això. És igual. És un projecte que té diversos aspectes. No insisteixin en el tema que és un projecte turístic massificat que només molestarà els olotins. No és aquí, és a dir, té una branca claríssimament d'educació i d'investigació amb universitats, amb escoles, amb la Generalitat que estan implicats. Té una branca de promoció de la ciutat que evidentment també té una vessant turística, però que l'objectiu fonamental és que visqui bé la gent, i té una branca turística de promoció de la ciutat, perquè aquell gran problema que teníem de que la gent travessava i no entrava a Olot, doncs amb això esperem trobar-hi una solució. I potser no funcionarà, potser sí, però serà un esforç per tirar-ho endavant. Assentem-nos i parlem-ne, perquè de veritat que és un gran projecte que té en aquests moments més de 3 milions d'euros compromesos que no els hi ha de posar a la ciutat. I això no vol dir que, escolti, en el pressupost de l'any que ve que demanarem aprovar, o que demanarà qui governi aprovar, el 100% de la inversió serà... No, no abandonarem els piams, no abandonarem les inversions al nucli antic, no, la piscina coberta tindrà la seva partida i serà ja per execució de la piscina coberta, si és que ho podem proposar nosaltres, tindrà tot això, poc abandonarem res de tot això. Si és que, de veritat, assentem-nos i parlem-ne, perquè diuen coses que no s'ajusten a la realitat. I llavors generem situacions de tensió. En pocs dies els convocaré i posarem totes les xifres sobre la taula, però de veritat, la part educativa és molt important, perquè ja venen i perquè els estem explicant coses que no estan a l'alçada de la ciutat d'Olot i els estem ensenyant coses que no estan a l'alçada de la ciutat d'Olot en els estudiants que entren allà dintre, que estan comptabilitzats perquè entren allà dintre. La vessant de promoció de la ciutat, de veritat, la imatge de la ciutat que pot donar lloc, que pot donar això, és absolutament diferent. El volcà Montsecopa tindrà el seu lloc i, per tant, la natura ja parlarà per ella tota sola. De veritat, assentem-nos i parlem-ne, perquè a tota l'altra gent que li he explicat, a tots els altres col·lectius que els he explicat, la gent s'hi suma encantada i diuen, oh, doncs està molt bé, oh, ostres, és que no ho havia entès, això. Ui, i tant, i tant, i tant. I una última cosa, i jo em mantinc fins a les eleccions. En fi, les despeses mínimes imprescindibles, això no és cap despesa, Això no és cap despesa, això és un tràmit administratiu que tanquem, és a dir, hi ha un cronograma, sí que ens exigeix el FEDRE que el 2020 el 70% ha d'estar executat i pagat, i per seguir aquest cronograma necessitem fer passos. Per això doncs anem tirant endavant amb això, però no licitarem les obres, no farem res més ara. El concurs sí, perquè necessitem tenir la gent. Hi haurà un projecte que potser algú decidirà que no el volen executar, i com altres projectes es tindrà a la butxaca per si mai més ningú és capaç de trobar 3 milions d'euros per executar-lo. Perquè aquesta és la gran dificultat. No és fàcil trobar 3 milions d'euros perquè et portin aquí a casa teva per fer un projecte teu, i a més que vinguin d'Europa, del desenvolupament regional i tot això. Costa bastant trobar diners, i ajudes de 100 i de 200.000, doncs és possible trobar-los. De 3 milions d'euros ja li asseguro jo que això no cauen del cel. I seran més de 3 milions d'euros quan ho acabem de tancar. Si la Generalitat no fos presonera de l'ofec econòmic, en aquest moment serien més diners, perquè tothom... A tothom a qui li expliques, al departament que sigui, diu, ostres, està molt bé, nosaltres hi apostarem. Bé, no tenia intenció, jo volia que poguéssim anar tots plegats a sopar, no tenia intenció de fer tot això, és purament un problema de tràmit, em comprometo que en uns dies ho explicarem i intentarem doncs convèncer-los de que totes aquestes coses que vostès es pensen que són certes, de que no ho són, de que és una altra cosa, de que hi ha molt d'espai per treballar, que hi ha molt d'espai per col·laborar, i el que busquem serà el consens. Ho posaríem a votació perquè crec que tampoc convé allargar-ho més. Per tant, vots a favor d'aquesta modificació urbanística, vots en contra, i sense cap abstenció, doncs donem per aprovada aquesta modificació. Passaríem al...